A nivell municipal hem treballat d'una manera activa, més enllà de la part reactiva, i això jo crec que ens ha fet avançar-nos una mica en tot el que anava passant. Per nosaltres era una obsessió tenir tot a nivell intern ben organitzat, de manera que els serveis a la ciutadania es poguessin donar amb la màxima normalitat possible dins el confinament i dins el teletreball. I també el que hem estat treballant aquestes primeres setmanes és per enviar a tothom a casa. Després d'aquesta primera fase, doncs ara entrem en una segona etapa on hem de treballar perquè aquest confinament sigui el màxim estable possible i alhora doncs, per garantir millores de present i de futur cap a la ciutadania, que ningú quedi enrere davant d'aquesta crisi sanitària. Les primeres mesures, quan vèiem que el govern doncs, no s'avançava davant l'emergència sanitària que teníem, van ser una mica les primeres més complicades. La Generalitat era molt reàcia a donar una informació clara de quines activitats es podien fer, quines no, i nosaltres vam avançar tot això i el que vam fer va ser tancar els equipaments esportius, per exemple, tancar l'escola de música abans que ens ho digués la Generalitat, també doncs, orientar a minimitzar l'activitat municipal al màxim, cosa que dos dies després, ja després, amb el decret d'alarma, doncs ja ens va venir per directriu governamental. El que interessava era doncs, actuar amb la màxima diligència possible i jo crec que ho hem fet amb tota l'energia que cal en aquest moment. A nivell particular, jo crec que cap, perquè tot anar en la direcció de garantir doncs, la seguretat de les persones i garantir els recursos bàsics de la ciutadania. Nosaltres hem deixat un marge de maniobra també a la Generalitat, que és amb la institució que nosaltres tenim relació, no? I qui ens governa a nosaltres, qui té les competències en salut, en educació. S'ha posat de manifest, d'una banda, la debilitat dels nostres serveis públics. El nostre sistema de salut és deficitari, que han hagut de tancar el CAP doncs, per donar sortides a unes altres necessitats. En el 2008 ens deien que era molt positiu tenir una mútua, no? I perquè vegis de què serveixen les mútues privades. No? Nosaltres el que hem de defensar és el sistema de salut públic i d'aquesta relació amb la Generalitat ho hem manifestat en molts altres espais, la necessitat d'enfortir el nostre sistema públic de salut. També hi ha una certa descoordinació entre les necessitats reals dels municipis. Per exemple, amb el tema beques menjador, també ho vam denunciar, no? Que arribaven tard. Des del Departament d'Educació ens feien responsables als ajuntaments de fer aquestes distribucions. Cap problema en fer la distribució, això per avançar, no? Perquè estem en un moment on es necessita una coordinació i una cooperació entre administracions, però hagués estat positiu també saber-ho per avançar, no? Per ordenar els nostres serveis i orientar-los cap per aquesta tasca. També després, jo crec que estem vivint una descoordinació en el Departament d'Educació, on les escoles han d'anar per lliure. Els claustres, jo crec que hi ha una certa solitud de quina manera s'han d'organitzar els serveis d'educació, el curs escolar. No tenim ni idea, no sabem com ho tenen orientat, més enllà de les informacions que rebem, no? Els pares, les mares de les escoles, pels nostres propis professors. Hi ha una altra descoordinació amb el Departament de Benestar, que són els responsables de les residències. És un dels focus principals on hem de treballar per salvaguardar la salut de la nostra gent gran. O sigui, no podem deixar la residència en solitari, com consta, que tot ho han fet una mica tard. O sigui, jo crec que tot això es podia haver avançat, no? I és una mica la denúncia que nosaltres anem fent des del principi. Per què no tanquem això? Per què no? Entenc que hi ha certes dinàmiques a nivell general que volen respectar i que prendre totes les decisions de cop doncs, és molt complexa, però hem de pensar la ciutadania, no? I aquí, per exemple, nosaltres, a nivell de casos, la informació no ha estat fluida, però per voluntat d'una persona que és responsable d'això, i ha estat fluida, però puntual, no d'una manera estable. A nivell de coordinació, hem fet servir més els contactes interns que teníem dins de les pròpies institucions, que no pas una coordinació estable, que és el que la situació mereix. Mesures poc valentes en matèria de les escoles, per exemple. Nosaltres sabíem on teníem un dels focus a la nostra ciutat i nosaltres demanàvem orientació. No, no som autoritat sanitària, hem de coordinar-nos amb el Departament de Salut, però en el mateix moment que estàvem demanant que s'intervingués en una escola, ens deien que no i després, aleshores, van tancar totes les escoles de tota Catalunya. No? És un exemple que posa de manifest moltes coses. No és el moment tampoc de denunciar, perquè ara és el moment de, com deia, coordinar-nos i treballar conjuntament per fer front a temes sanitaris, però sí que també reflecteix moltes de les mancances que posteriori haurem de solucionar o haurem de reivindicar o posarem de manifest en el moment que calgui. Amb l'àrea metropolitana ens estem començant també a
coordinar, o sigui, ja estan fent la seva feina des de com a entitat supramunicipal. Ara tindrem un ple també aquesta setmana, doncs, per fer les modificacions de crèdit i per orientar segons quines ajudes. Jo crec que s'ha actuat bé, per exemple, en matèria d'habitatge, amb l'insol, no? Aturant tots els pagaments d'habitatges propietat de l'àrea metropolitana, de l'insol. I després, com a àrea metropolitana, tenim un gran repte, i això també ho he traslladat en altres espais, que en espais doncs, metropolitans, que és el d'harmonitzar totes aquestes ajudes o totes aquestes polítiques que hagin d'anar adreçades al rescat de la ciutadania i al rescat de moltes activitats. Jo crec que és important que aquesta entitat treballi perquè hi hagi una coordinació en què ningú quedi enrere. O sigui, el que no té sentit és que els municipis entrem en competència a veure qui, si dones 100, si dones 300 o dones 400, sinó que el que hem de fer és harmonitzar tot això perquè unes realitats iguals no tinguin un tracte desigual les persones davant d'una situació que és igual per tothom. Amb el govern espanyol hi ha, particularment tenim dues línies d'interlocució. Una, la via del partit, no? Nosaltres a nivell intern també com a comuns doncs, estem organitzats de manera que tot el que passi al govern doncs, tinguem un abans o una prèvia o una orientació de per on estan treballant i aquesta informació també ens serveix una mica doncs, per avançar-nos no? en quina manera hem d'orientar segons quines coses. Per exemple, el decret de lloguers, jo crec que és important no? tenir-ho present per després complimentar des dels ajuntaments i hi ha una altra via d'entrada que és la delegació del govern. Aquesta, més que una via d'entrada, és una via de sortida. O sigui, no hi ha hagut una comunicació, com et deia abans, no? Hem hagut de fer la trucada pertinent. És cert que sempre hi ha algú al darrere del telèfon, o sigui, amb això cap queixa, també ho he de dir. Quan nosaltres fem una consulta, sempre ens la responen i treballem en el moment que hi ha algun dubte o que hi ha algun treball concret a fer. Fa dues setmanes vam fer l'oferiment d'espais no hospitalaris a la Generalitat. Ho vam traslladar per escrit el dissabte passat. Vam enviar també doncs, aquest oferiment formalment a Salut, al CatSalut, que és qui organitza tots els espais que s'estan dedicant a malalts, no? a pacients. Som conscients també que el nostre oferiment, que hem ofert al pavelló Juan Carlos Navarro i al pavelló Andrei Chepkin, que ara ja estan en plenes condicions perquè en el moment que vulgui entrar algú pugui entrar, no? Està totalment net, està en condicions per poder doncs, muntar un espai no hospitalari precisament per garantir els aïllaments, garantir persones que no puguin tenir aquest aïllament a casa seva o que no revesteixin gravetat, que no hagin d'estar en una UCI, però molta gent que està en una residència, i com deien, no? Dèiem gent gran, però també aquí hi ha molts altres col·lectius tutelats per la Generalitat que hem de tenir present, no? Les dones víctimes de violència que viuen en algun espai tutelat o alguna casa d'acollida, els menors no acompanyats, també és un tema que ens ha preocupat des d'un inici. Del centre Miraula també l'hem fet un seguiment intensiu des del principi i, doncs, a disposar, no? Hem posat els nostres recursos a disposició de la Generalitat perquè quan hagin de prendre alguna decisió, nosaltres estiguem preparades per donar sortida a aquestes necessitats. Correcte. Nosaltres hem previst doncs, els recursos que podem posar a disposició de la Generalitat, però ara per ara doncs, també és cert que en el marc d'influència de l'Hospital Brogi, no? que és el nostre centre de referència, a Sant Joan d'Espí ja estan fent servir un hotel i també han ofert un pavelló. O sigui, també entenem que la proximitat amb el Brogi és una de les necessitats en aquests moments, no? però en el cas que hi hagi alguna necessitat més, doncs també tenir-ho organitzat. El que primer vam fer va ser tot el tema d'alimentació. Per nosaltres era molt elemental que no només des de la gent, que van trigar en enviar les targetes moneders, sinó també els nostres infants, la tarifació social a les escoles bressol, tinguessin l'accés al dret a l'alimentació d'una manera ràpida. I aquí també hem estat molt diligents en enviar la gent als supermercats, en tenir contactes amb els súpers per poder fer front a aquest dret a l'alimentació. Amb el tema gent gran i amb el tema gent vulnerable davant de l'epidèmia, també hem fet un reforç a serveis socials de teleassistència, d'alçat, estem fent trucades, o sigui, estem sent proactius en detectar possibles casos que normalment poden arribar per qualsevol altra via, però que el fet d'estar a casa confinats multiplica la vulnerabilitat de moltes altres persones que normalment no tenim detectades. Hem fet una línia 900, l'objectiu que té és donar una línia de sortida a peticions que normalment no trobem dins dels nostres recursos o dels nostres circuits, sinó gent gran que ara està sola, que no té xarxa, que no pot anar a comprar, que no pot anar a la farmàcia o que corre un risc d'exposició o gent
que prèviament ja té alguna malaltia que sigui com a col·lectiu de risc. Llavors, amb aquesta línia 900, el que hem fet és coordinar-nos amb la Creu Roja, coordinar-nos també amb la xarxa Sant Feliuenca de Voluntariat perquè puguin anar als domicilis a fer aquestes assistències de serveis que normalment doncs, l'Ajuntament no fa, no? I en aquest moment doncs, són més que necessaris. Clar, aquí hi ha diferents nivells, no? Des de persones que es troben bé, no? Les residències, la gent gran, acostumem també a ficar-la en un paquet i posar-li etiqueta i posar-li nom, no? Mentre a les residències, penseu que hi ha molta gent del centre de dia que des d'un primer moment ja s'ha hagut de confinar a casa i després la gent que es troba en una situació doncs, de salut ja una mica pitjor, no? Que no té autonomia i altres persones doncs, que encara tenen menys autonomia, no? I tota aquesta gent posem l'etiqueta de residència, però bueno, que hi ha diferents necessitats, no? I després tota la gent treballadora, que aquestes persones tenen altres necessitats i que són també el problema d'entrades i sortides, no? Que és el que és realment on està el focus. I aquí hem fet el seguiment de materials, dels EPIs. Nosaltres vam tenir una primera remesa de fruita donació de la comunitat xinesa que van aparar en gran part a les residències i també a comerços. Sobre els casos en concret, com deia, hem traspassat aquest informe a la gent, hem traspassat aquest informe a la delegació del govern perquè són les autoritats sanitàries que han de determinar el nivell on es troben aquestes residències a nivell de gravetat de casos o que, quines actuacions s'han de treballar. Per ara, els confinaments es poden garantir. Hi ha hagut una persona infectada que ha hagut d'anar a l'hospital i els confinaments es garanteixen. Però això no vol dir que no haguem d'estar preparats i preparades per doncs, una onada pitjor, no? Un pic d'aquesta corba, que és el que ens estan anunciant per aquesta setmana i al principi de la setmana vinent. Ara mateix també, a nivell de materials, podem dir que estem bé, que la Generalitat també va fer un reforç d'enviament de EPIs i que a poc doncs, també anem recuperant una mica el ritme que la gravetat necessita. Hem fet una petició formal, ja havíem fet una petició informal al govern de la Generalitat i a la delegació, hem fet una petició formal de desinfecció i d'actuació a totes les residències, a la gent gran i també a les residències de discapacitats que tenim a Sant Feliu, perquè hi ha una valoració i una actuació en matèria de desinfecció. Hauríem de fer també intervencions més preventives i ara, en el cas de Sant Feliu, no estem del tot malament, però tampoc som nosaltres una autoritat sanitària com per determinar quin és el grau la intervenció que necessita cada residència. Particularment, Jordi, si han de ser els bombers, si ha de ser la UME, si ha de ser qualsevol altra cosa habilitat de la Generalitat, no tindrem cap problema. El que interessa en aquests moments és donar un servei a la ciutadania, donar una sortida, una petició i una demanda que és necessària per a la nostra ciutat. Tot el tema de violència masclista, no tenir els serveis presencials, el que fa és reforçar el suport telefònic del servei d'informació i atenció a les dones, continua funcionant d'una manera estable amb l'organització dels serveis de violència masclista, que el que estem fent és donar suport psicològic i atenció a totes les persones que estan dins del circuit de violència. No? L'orientació psicològica, l'orientació judicial està en ple funcionament de manera telemàtica i també el que tenim és molt tensionada a tots els cossos policials i Mossos i policia local també estan, i serveis socials, també estan treballant darrere d'aquests casos que podríem dir que tenen prioritat, no? Per passar per davant d'altres situacions d'emergència. Perquè, com sabem, no? En aquest moment de confinament, tots els conflictes es poden agreujar. No? Viure a casa amb el teu agressor doncs, ha de ser una situació de les més dures que pot viure qualsevol dona i amb això, doncs, més enllà d'aquesta tensió, que si aquest conflicte s'agrava, no? Doncs que estem també pendents de poder donar sortides directes. Crec que són els grans oblidats i oblidades de tot aquest episodi és el civisme que estan mostrant els nens i les nenes d'infància de la nostra ciutat, inclús l'adolescència, perquè no són els grans infractors, els adolescents. Porten molts dies tancats a casa i això doncs, es fa molt dur, no?, per a totes les famílies i sobretot també per a les criatures, veure com surt el sol i no poder sortir al carrer. No? Aquí hi ha una excepció que jo crec que hem de treballar i estem treballant amb tot el col·lectiu de discapacitats i de menors també amb alguna capacitat sensorial, no? Per fer algun protocol específic de sortides. No? Ja, el decret ja ho preveu, el decret d'alarma, però jo crec que cal que donem un pas més amb tot el tema discapacitat i també amb el tema infància. No? Això ara
s'està començant a moure, s'està començant a treballar. Nosaltres estem alineats també en tot aquest moviment i entenem que quan es pugui flexibilitzar alguna de les mesures, els nostres nens, les nostres nenes han de ser les primeres en poder respirar l'aire dels nostres carrers i places i parcs. Jo crec que el que evidencia no només les polítiques de l'Ajuntament, sinó les polítiques del govern de l'Estat, és l'orientació del rescat a les persones. Com hem posat el focus, primer de tot, tenir tota l'alineació en matèria de rescat social, no? De dret a l'alimentació, dret a l'habitatge, dret a una vida digna, no? En principi. Jo crec que sí que canvia tota aquesta orientació quan posem a les persones en el centre de la política, cosa que s'evidencia ja no només amb les mesures, sinó amb les mesures que haurem de continuar més endavant, no? Com en el 2008 es van rescatar els bancs, ara haurem de rescatar les persones, haurem de rescatar els ajuntaments també perquè tinguem recursos per fer front als problemes reals de la ciutadania. Nosaltres som la primera institució, la primera instància que troba els ciutadans, les ciutadanes per demanar recursos per fer front als seus problemes, llavors hem d'estar a l'alçada. Pel contrari, el que ens estem trobant són les conseqüències d'un sistema depredador, no? A nivell de serveis bàsics dels ciutadans i les ciutadanes. A Sant Feliu particularment li hem de posar un 10 a la policia local. Jo crec que ha estat predisposada des del primer moment a fer front a tota aquesta crisi, sabent que era un servei essencial i com a cos de seguretat doncs, estan donant la cara, no?, al carrer i estan treballant tot el que es vagi dictaminant i totes les novetats que anem tenint, doncs, fer-les front al carrer. I no només això, sinó també el cos de la policia és una via d'entrada directa en les problemàtiques que sorgeixen al carrer, la detecció de problemes de primera mà i és un cos essencial per fer front a aquesta crisi. També dir que estem molt bé d'efectius, que igual que en altres municipis, el cos de la policia doncs, va tenint baixes per exposició. Nosaltres doncs, tenim el cos ara mateix amb un número d'efectius molt similar a etapes de normalitat. La policia està al carrer, la policia està fent seguiment del decret d'alarma i de les ordres de confinament. Es va actuant, s'ha actuat en diferents moments i us farem pública la llista d'actuacions i que hi ha hagut unes 40 intervencions amb amonestació, amb una denúncia i que hi ha hagut una detenció. Aquestes xifres estan per sota d'altres municipis del voltant, per exemple. No estem tenint un alt grau d'incivisme. Pel que fa a les xifres d'infeccions, és complicat sense tenir els coneixements, no, de nivell epidemiològic, fer una valoració, però sí que en aquest aplicatiu que ha presentat la Generalitat, que va presentar dissabte, per fi fan un exercici de transparència, no, i de fer públiques aquestes xifres que ens ajuden a orientar també moltes actuacions. Ara mateix la nostra xifra està per sota de la mitjana de l'àrea metropolitana, llavors és una bona notícia, però això tampoc a priori vol dir res. No vull que s'entengui malament. Nosaltres estem treballant, o sigui, això vol dir que la ciutadania s'està comportant, que les mesures de confinament funcionen, i això també ho estan dient a nivell general, o sigui, que el funcionament de les mesures de contenció, això doncs ho hem de mantenir, no? Per això tan important actuar en els focus possibles d'epidèmia, no? El que no volem és que els possibles focus ho siguin, sinó que hem d'actuar de manera preventiva. El que ens preocupa ja no és tant les mesures de després, sinó les mesures actuals. Pensem que ara estem a final de mes, que la gent no cobrarà, que hi haurà molta gent que no tindrà ingressos i el que hem d'intentar és pal·liar el moment actual i alhora avançar-nos a què passarà el dia de demà. Aquí hi ha moltes mesures que nosaltres estem treballant, no?, a nivell econòmic, a nivell social, però el que interessa també és alinear-nos amb totes les mesures que des del govern de l'Estat arribin. Anem tenint notícies, no?, tot el tema d'hipoteques, tot el tema de lloguers, tot el tema de consums, són temes molt importants. Es tracta d'alinear tot això i donar una resposta de rescat social extra, no?, a la ciutadania. El que enteníem per població vulnerable, això es veurà multiplicat. L'orientació de les nostres polítiques socials l'haurem de reforçar molt més en tot aquest episodi. Nosaltres hem viscut la violència de la crisi econòmica en el 2008, no?, i de fet encara estem vivint els seus efectes i el que no volem és que després d'aquesta crisi sanitària comenci una altra crisi econòmica. Ens hem d'avançar en tot això i tenir un pla de rescat de les persones, inclús dels ajuntaments, que estigui doncs, molt en la línia de recuperar doncs, tota aquesta economia que s'està quedant pel camí. Hi ha un tema que ens preocupa molt, que és tot el tema persones autònomes, comerç, activitat econòmica que a dia d'avui doncs, no té cap ingrés i això doncs, és un tema que estem treballant és per alinear les nostres bases, per complimentar allà on no arribi el govern de la Generalitat, allà on no arribi el govern de l'Estat, doncs, des de l'Ajuntament donar més suport. Un exemple són tot el tema dels ERTOs. L'ERTO cobreix un percentatge. Nosaltres doncs, també estem treballant de quina manera
podem cobrir altres ajudes que complementin a tot això. Hi ha una altra línia important que ja hem activat, que és tot el tema de proveïdors de l'Ajuntament. Compteu que nosaltres tenim més de 70 proveïdors amb contractes establerts i el que estem garantint és que hi hagi una facturació fins al dia 14, fins al dia 15 del decret d'alarma i una facturació posterior per indemnització que, malgrat no rebre el servei, com és són contractes i són obligacions contractuals que l'Ajuntament ha de reconèixer, nosaltres avancem aquests diners malgrat el servei no es presti. A nosaltres ens consten un cert número d'empreses, però més enllà de les que ens han comunicat, segur que existeixen moltes altres que no són serveis essencials i que hauran d'agafar-se aquesta mesura com una mesura inclús positiva, no?, per poder donar garanties als treballadors i treballadores davant una situació excepcional com la que estem. Aquests ERTOs porten un retras a la seva acceptació. No hi ha moltes empreses que el que es queixen és que aquests ERTOs no estan coberts encara legalment i aquest és un tema que preocupa perquè el que hem d'aconseguir és que tothom el 10 d'abril pugui cobrar, que no el col·lapse serà bestial. Llavors, a totes aquestes empreses que ara mateix estan amb els ERTOs pendents d'aprovar, interessa que la Generalitat resolgui, que el govern resolgui el més aviat possible. Amb temes d'habitatge, que per nosaltres és un dels aspectes principals, no? Perquè si no tens una llar o un sostre, doncs no pots dur a terme el teu projecte vital, no? La teva autonomia i la teva emancipació. I jo crec que hi ha dos temes importants. Un, en matèria d'hipoteques, on el govern doncs, ha estat molt diligent i sí que s'han establert els mecanismes per demanar un aplaçament a les hipoteques, no? A persones que compleixin uns requisits, que seran moltes, no? I aquí el govern de l'Estat sí que ha actuat de manera concreta. Un altre és l'aturament de tots els desnonaments, i això també és important tenir present que ningú corre cap risc de perdre el seu habitatge, no? Sigui quina sigui la seva condició, i aquí s'ha actuat d'una manera molt àgil. I després hi ha un tercer tema, que és tot el tema de lloguers, no? Que és, jo crec que és el més preocupant i el que més amoïna a la ciutadania. Llavors, aquí jo crec que hem de fer una lectura a profunditat del decret de matèria de lloguers per poder articular de quina manera continuem ajudant a la gent, no? Qui queda fora d'aquest decret i de quina manera podem ajudar, perquè entenem que s'ha fet un esforç perquè les persones vulnerables no hagin de fer front i hi hagi mecanismes, no?, per compensar aquests deutes, perquè les famílies que es puguin endeutar s'endeutin doncs, en un llarg termini de temps, però igualment ara mateix doncs, no estem en plenes capacitats de donar una resposta concreta en matèria de lloguers. No? El que volem fer és una lectura pausada d'aquest decret per poder després unes solucions concretes als problemes de la ciutadania. Per suposat, tot això canviarà les dinàmiques del mandat, el nostre pla d'actuació del mandat i que haurem d'orientar tota la nostra actuació, com deia, a rescatar les persones, a treballar perquè ningú quedi enrere en aquesta crisi. Tenim molt clar quina és la nostra missió, que és mantenir l'equació social de la nostra ciutat i això passarà per prendre les mesures que calgui, les decisions que calgui, les modificacions de pressupost que calgui per orientar tot el tema de rescat social. Encara no sabem ben bé quina afectació tindrà les inversions, quina afectació tindrà amb la utilització del superàvit, amb les normatives d'estabilitat pressupostària. Tota la lectura d'orientació de les polítiques l'hem de fer en profunditat per garantir els drets bàsics de ciutadania. El missatge amb el soterrament, jo crec que estem dins d'un parèntesi, no? D'una etapa no volguda i ningú preveia, igual que tota la tramitació ha estat aturada, a nivell legal, no hi ha la tramitació, està suspesa. Amb el soterrament el que sí que puc dir és que no perilla, no hi ha cap risc, ja que Adif ens comunica que estan teletreballant. Sí que és cert que, bueno, que retrasarà segurament l'obra, no? Dins d'aquest parèntesi tot es mou, tot es trasllada i el soterrament doncs, també és un dels exemples. Des de l'oficina del soterrament s'està treballant en propostes. Teníem la campanya de soterrament, la teníem preparada per la fira, per el primer cap de setmana de juny fer aquesta consulta. Imagino que ho traslladarem tot per després de l'estiu. No tindrà sentit fer res abans de l'estiu d'una manera ciutadana, d'una manera oberta i d'una manera on tothom estiguem pendents del que hem d'estar.